La macrooperació contra el tràfic de droga i blanqueig de capital de la Guàrdia Civil dijous va concloure amb 30 detinguts. A primera hora del matí, més d'un centenar d'agents, alguns procedents de la península, realitzaren escorcolls a domicilis de Palma i la Perforana. Requisaren plantes de marihuana, haixix, cocaïna, així com també doblers, i ja detingueren algunes persones. A l'hora baixa, l'operació Origen es trasllada al poblat de Sombanya, més detencions i material informàtic decomissat. Entre els detinguts, però ja a Palma, Francisca Cortés Picazo, la Paca, que actualment compleix tercer grau, és a dir, només va dormir a la presó. No consideren, però, que aquesta vegada tingués un paper rellevant. Segons els investigadors, s'haurien desarticulat tres xarxes de narcotraficants.